Bueno, primer que tot, abans que res, Polis d'Acció Jove, que és... Hola, Júlia, què tal? Que és una entitat sindical per a joves, en concret, i que forma part de comissions obreres. I com estava dient abans, avui parlarem una mica de la precarització juvenil. Des del Consell Nacional havíem pensat en dividir com la xerrada en tres blocs. Una mica primer parlar com de l'històric, no? De quines han sigut les polítiques públiques que ens han portat en la situació de precarietat actual envers el jovent. El segon bloc aniria més en la línia del context actual, no? De quina és la situació actual de les joves, tenint en compte que són principalment del sector serveis, que és el més afectat per la Covid i tot això. I el tercer bloc seria una mica més de previsions del futur, no? De què podem preveure que passarà amb el nostre sector o quins són els nostres reptes de futur. No hi ha una única política, no? Això és obvi, però crec que ens hem de remuntar molt endarrere per trobar el per què estem així ara. Jo crec que ens hauríem d'anar als anys 80-90, on la gent jove van ser els camps de prova, no? Els ratolins de laboratori d'aquelles polítiques neoliberals per aconseguir desregularitzar el mercat de treball. La crisi econòmica del 2008 jo crec que és un trencament perquè el que fa és extendre la precarietat a totes les edats. Deixa de ser ja un únic problema de la gent jove. Tot i així, durant molts anys s'ha creat aquest concepte, no? El treball jove, com aquesta cosa inherent a la persona de 20, 25, cada vegada més llarg, no? Com també una forma de trencar la lògica, però cada vegada s'allarga més la de ser jove, per una forma d'aplicar aquestes polítiques que enteníem que de cop un dia s'acabaven. No? Tu assumies contractes temporals, parcialitat no desitjada, salaris baixos, perquè entenies que això era una etapa que t'anava a portar a la vida adulta i que de cop un dia et curaves i ja tenies un treball estable amb una promoció laboral. El que fa la crisi econòmica és aterrar trencant la lògica, no? Que portàvem anys als 35 ja tenies un bon lloc de treball amb el teu pis, trenca tota aquesta lògica i extén la precarietat a tots els elements d'edat. Per tant, jo crec que el primer fet és que no hi ha hagut cap política pública per pal·liar això. No que quines polítiques públiques hi ha hagut, jo crec que hi ha les polítiques públiques que no han sigut, no? Un fet important de les vagues generals més importants de la història d'aquest país, la vaga del 88, el 14 de desembre, que fa 2 anys feia 30 anys. Crec que és un dels fets cabdals, no? Quan hi ha una política per part del Partit Socialista amb Felipe González al govern que intenta tornar a desregularitzar amb uns nous contractes, no? Amb un salari mínim específic, etc, que va provocar una gran vaga sindical. Jo crec que és un gran exemple que durant 30-40 anys hem viscut una política destinada a que els joves siguéssim al camp de proves de totes les polítiques neoliberals per veure què podien aplicar, quines mesures podien aplicar per desregularitzar el sector. I la crisi econòmica va provocar que això, aquestes polítiques que s'havien anat provant, s'apliquessin a totes les edats. Jo crec que aquest és el primer punt, no? Que venim d'una llarga trajectòria. Jo sempre m'agrada molt dir que els joves no són precaris, són metaprecaris. Estem més enllà de la precarietat, perquè precaris molta gent, però els joves ho som des de fa molts més anys. Sí, en aquest sentit, bueno, i com anaves dient, tenint en compte com la situació actual, no? Per exemple, tenint en compte especialment que les joves són majoritàriament sector serveis, que ha sigut com el més afectat per al confinament, bueno, per la crisi de la Covid, que també ens trobem com en una situació de vulnerabilitat per la temporalitat dels nostres contractes. Per exemple, l'any passat les noves contractacions per a joves van ser temporals i, de fet, avui dia, abans de la Covid, perquè ara les dades són una mica canviants, clar, el 60% de contractes temporals també eren joves. I també està com aquesta perspectiva de que per la precarietat de les nostres formes de treball també és com molt difícil organitzar-se, no? I està com sindicalitzat, etc. Aleshores, el que m'agradaria preguntar-te en relació més al context actual és quina és la situació de les joves treballadores en la situació de la Covid, si disposem de dades, quina ha sigut la resposta política i també, finalment, si podries fer alguna pinzellada sobre, molt ràpidament, en què consisteixen els ERTOs, los ERTEs, perquè ha sigut com la paraula de moda, no? El tema, sí. Jo crec que és seguint amb la línia del que venia, on havíem ficat el primer punt, la temporalitat i la parcialitat no desitjada, que és una política habitual en el mercat laboral espanyol, ja des de l'any 77 és una pràctica habitual, la temporalitat, sobretot
amb un tema molt important, que és la no causalitat dels contractes de treball. Això ho parlaré més endavant perquè és una cosa superimportant, però la no causalitat de la temporalitat en el contracte de treball, és a dir, que el teu contracte temporal no tingui una causalitat real amb el motiu o l'objecte del contracte. Jo crec que això és un exemple clar, no? Provoca, igual que el 2008 amb el moment de la crisi, que la gent més senzilla de treure's fora és la gent amb contractes temporals. Perquè el cost de l'acomiadament és molt més baix, és el principal punt, i dos, perquè amb l'antiguitat no, també rebaixa el cost i en general és molt més senzill treure algú del mercat laboral on el teu cost és molt més baix. Un treballador amb 15-20 anys d'antiguitat és molt més complicat treure de sobre perquè el cost de l'acomiadament, no, és molt més elevat. Per tant, aquest és el primer punt. Després és que les jornades habitualment no són completes. Parlem de la parcialitat desitjada com un mal inherent al treball precari, en especial el treball jove. Treballes amb 3, 2, 4 hores, que no arriben a jornades completes, per tant, tornem al mateix joc, el cost de l'acomiadament, el cost de treure aquest jove al mercat laboral és molt més senzill. Per tant, jo crec que aquest és el primer punt. I l'altre és on estan organitzats i on acaben a parar la gent jove. No? Tu ho has dit bé, el sector serveis, que és un sector molt afectat, perquè és un sector que depèn exclusivament del consum, i és un sector amb empreses habitualment molt petites. Per tant, l'organització sindical és molt més complicada. És molt més complicat arribar a un jove o a una jove que treballa en una empresa amb 5 treballadors que a la SEAT, o a la Nissan, o a una empresa gran de neteja de l'aeroport. Clar, aquesta gent que acaba a aquells sectors precaris que entenen també, en molts casos, que és un treball que ja que passarà, no? Que és un treball ad hoc, no? En aquell moment, per una circumstància causal de la vida, no? Per poder pagar un lloguer o per treure's uns calés, no? Aquells treballs que són més a passada, és molt complicat. I a més, per les organitzacions clàssiques sindicals, que els treballadors vagin canviant de sector d'una forma tan clara, un dia el Decathlon, l'altre dia l'hostaleria, un altre dia durant 3 mesos una fàbrica, provoca també l'entrada de les ETTs, provoca també que sigui molt més complicat com accedim a aquella persona a l'organització sindical i com l'incluïm en un marc col·lectiu de lluita. Perquè un treballador normal i corrent habitualment es tira tota la vida treballant al mateix sector. És molt complicat que faci una variació de sector laboral. No? Si jo treballo a la indústria, seré a la indústria. Si treballo a l'hostaleria, probablement segueixo l'hostaleria. Però una persona que està estudiant, que requereix d'allò per poder pagar la universitat, o més que res per tenir un mínim de poder adquisitiu, un dia està al Decathlon, l'altre dia està a Amazon i el dia següent està en un bar de la cantonada perquè ha donat treball. Per tant, també aquest punt de la mobilitat, no? El que li diem als afiliats papallona, no? Perquè es van movent de treball en treball, complica molt trobar un front col·lectiu de lluita perquè se sentin afiliats, no? Se sentin en un espai d'unió per plantejar lluites col·lectives al centre de treball. Sí, també, potser també afegiria com aquesta perspectiva de que moltes joves tampoc coneixen ben bé els seus drets laborals, no? Per exemple, abans parlava amb una amiga que estava treballant a un restaurant i que a tot el seu grup, que evidentment eren poques i joves, els han fet un ERE en comptes d'un ERTE o un ERTO, i saps si potser tampoc tenen com l'organització sindical per protegir-se d'això, saps? Sobre el tema dels ERTEs, que és com l'estrella, no? La Twitch Star d'aquests dies, l'ERTE al final no deixa de fer una suspensió temporal del contracte de treball. Vale? El que fa l'empresa és, en un moment donat, per una causa o una altra, el que fa és suspendre el contracte de treball amb un temps determinat. Hi ha 2 tipologies d'ERTEs. Està l'ERTE per força major i l'ERTE per causes objectives tècniques, econòmiques o de producció. Vale? L'ERTE per força major, que és el que estem veient més en aquests moments, és per una situació sobrevinguda. No? De cop arriba un element que no té cap capacitat de pal·liar-se. Per tant, la gran diferència entre aquests 2 ERTEs, i sent pràctics perquè s'entengui, és que en un hi ha capacitat de negociació i a l'altre no. És a dir, a l'ERTE per causes objectives hi ha capacitat de negociació. L'empresa té l'obligació de trobar un període de consultes on els representants sindicals, o en defecte, si no els hi ha una comissió de treballadors, té la capacitat de negociar en quines condicions es situa l'ERTE per causes objectives, tècniques, econòmiques o de producció. Amb els de força major no. L'empresa comunica als treballadors que ho farà i en 5 dies l'autoritat laboral competent, en el cas de Catalunya, el Departament de Treball, valida o no l'ERTE. El gran problema que ens estem trobant ara mateix és que amb la llau d'ERTEs, crec que anem per 95.000 ERTEs a Catalunya,
sobretot de força major, que jo crec que s'està abusant moltíssim dels ERTE fraudulents de força major. Jo crec que és un tema que caldrà tractar sobretot a posteriori. Com aconseguim que tota aquesta política d'ERTE de forma fraudulenta han afectat a moltíssims treballadors que en altre cas no ho haurien d'estar, ¿vale? Perquè ja la normativa actual ha permès mesures alternatives de teletreball o de flexibilitat o d'organització del temps de treball per evitar l'ERTE. A Catalunya quasi el 95% dels ERTEs que s'han fet han sigut per força major, resta de l'estat espanyol, com per exemple el País Basc o Madrid, no han arribat, no han superat el 50%. Jo crec que això és una dada bastant important de com s'ha utilitzat l'ERTE a Catalunya per evitar el cost. Però arribant al tema, no, que divago, és la suspensió temporal que t'aporta l'atur amb un temps determinat. Vale? Amb un pots fer, tens capacitat d'actuació i amb l'altre no. I arribes a l'atur, que no sé si la gent ho sap, però cobres el 70% de la base de cotització dels 6 mesos anteriors. Per tant, jo crec que és important entendre que hi ha una pèrdua de poder adquisitiu important. Vale? Perquè hi ha un tope màxim, per tant, hi ha una pèrdua de poder adquisitiu quan vas a l'atur per l'ERTE. Ara, els aturs de l'ERTE no computen en cas que hi hagi un atur posterior, hi ha un comptador zero, per tant no sumen. Jo crec que és una bona mesura per part del govern per impedir que quan hi hagi la posterior sortida de l'estat d'alarma, que és quan realment valorem com està el marc, no, laboral a Espanya, que ha de prendre les mesures per com pal·liem tot això que està passant, no de forma reactiva, sinó de forma proactiva, que jo crec que serà el gran pas al canvi de l'estat d'alarma. Caldrà veure en quina situació ens trobem de quanta gent haurà d'anar realment a l'atur, perquè sí que estàs a l'atur, però no és una destrucció d'ocupació a l'ERTE. I l'última pregunta que et volia fer en relació amb el context actual és si ens hem quedat sense rebre cap tipus d'ingressos, quines ajudes podríem rebre? O sigui, perquè potser hi ha molta gent que, com hem dit abans, per l'alta temporalitat o sigui, simplement s'ha acabat el període de prova o el període del contracte, hem fet fora. I la pregunta és una mica perquè, almenys nosaltres, com a Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, ho hem rebut molt de hi ha algun tipus d'ajuda que podem rebre com a jove si m'he quedat sense cap tipus de calés? Doncs la principal és l'atur, clar. Més enllà d'això, s'estan valorant opcions. Jo crec que aquí hem de parlar, i és obligatori parlar, de la renda garantida de ciutadania. Jo crec que no podem passar per alt, que cal una mesura que des de la protecció social complementària doti de recursos a la gent. Jo crec que la proposta del mínim ingrés vital o implementar la renda garantida de ciutadania serien les mesures oportunes perquè fora del marc contributiu, no? Del marc de l'impost al treball, que seria les rendes a la seguretat social, es pugui protegir aquesta gent que no ha pogut desenvolupar una vida laboral per permetre que l'atur li doni la suficient capacitat per tenir una mínima estabilitat en aquell moment d'ingressos. Per tant, jo crec que cal que la institució pública, l'administració pública, complementi amb les mesures que tenen la capacitat de distribuir la renta a la gent de recursos per poder subsistir. Jo crec que és elemental. I el tema de la renda garantida, que jo crec que ja comença a ser una mica preocupant, que tot i així ara, si ara s'implementés, seguiríem arribant tard perquè hem deixat moltíssima gent enrere. El tema de la renda garantida caldrà tocar-ho en profunditat i caldrà implementar-lo ja, però jo crec que és la mesura clau per treballar en un marc de renda, de distribució de renda perquè la gent tingui ingressos per poder subsistir. Més enllà, òbviament, perdona Guille, acabo, que caldrà valorar tots aquests costos vitals, com els gestionem, el tema del lloguer, un tema que no s'està parlant molt, no? Però els subministraments de llum, gas, aigua, caldrà valorar exactament que no només cal ficar diners, cal ingressar renda a les famílies, sinó que a més cal treure-hi cost, que aquestes empreses habitualment, que haurien de ser públiques però no ho són, es poden permetre el luxe durant 1, 2, 3 mesos no cobrin el subministrament d'aquelles famílies vulnerables. Jo crec que també és l'altra part, no? L'altre element que l'administració pública haurà de plantejar. Hi ha uns requisits d'ingressos per entrar a la renda garantida de ciutadania, vale? De tenir 600 amb un familiar, 790... Estic tirant de memòria, o estic buscant l'ordinador mentre ho dic, perquè no recordo exactament, perquè hi havia més d'un o més de 2 criteris, però clar, un dels criteris que tu ja has dit és que deixa fora molta gent jove que està en una situació precària.
Per tant, ja és el primer punt, no? Després es va eliminar el tema de les unitats familiars, que això era un tema interessant, també es va eliminar amb certes prestacions contributives, vale? Els requisits, la implementació d'aquest any, acabo per si no m'oblidaré, crec que no arribava als 90 casos. També és veritat que les dades són les que són i les treuen com les treuen. Vale? Has de tenir un mínim de residència de 2 anys a Catalunya, també. Vale? No recordo si són 2 o 3 anys, per poder accedir-hi, per tant, també deixar fora a molta gent migrada, no? Que requereix també d'aquests ingressos per subsistir, i el tema de la unitat familiar, no? Que s'havia de crear una unitat familiar fem més de mig any, vale? Que l'acabo de buscar ara mateix, perquè no recordava aquest. L'únic que sí que no compta, els requisits dels ingressos inferiors, que són 664, no compta, van canviant, perdó, segons la gent que forma part del nucli familiar. Vale? Però els ingressos, els requisits no són molt forts, realment, però el problema és que no està dotada d'ingressos. No està dotada de recursos, perdó. O sigui, no hi ha diners ficats. Per tant, accedir-hi pot accedir un marc ampli de la gent, però no hi ha diners, no hi ha capacitat d'implementar-la. I, òbviament, veiem que el tema de tenir menys de 23 anys deixa desemparada a moltíssima gent. Jo crec que la dificultat a l'hora de plantejar una crisi que no tenim cap mena de referència anterior, jo crec que hi ha coses que s'han fet bé, no? Per exemple, la inclusió dels autònoms, les mesures en matèria de treballadors de la llar, les flexibilitzacions. Per mi, un dels temes cabdals que s'han deixat enrere és la conciliació laboral i familiar. Jo crec que la reducció de jornada amb el primer Reial Decret que planteja la possibilitat de reduir la jornada en cas que tinguis la cura, no, la guarda legal d'un menor o d'un major amb necessitat, no, un major dependent, la possibilitat de reduir la jornada amb una reducció proporcional del sou, deixaven darrere molta gent. Perquè, clar, jo puc reduir el 100%, però si no cobro res no menjo. Jo crec que és un dels punts que no s'ha acabat de tractar bé en matèria de conciliació. També crec que és el moment de fer valents i començar a derogar elements de la reforma laboral. Per exemple, plantegen la nulitat dels acomiadaments durant el Covid. Clar, ens hem trobat que s'han prohibit els acomiadaments objectius, però ens estem trobant moltíssims acomiadaments disciplinaris. Sí. Que és una forma més d'emmascarar un acomiadament, no? Imputar una causa al treballador, que realment en molts casos no és certa. Per tant, jo crec que s'ha de ser valent i apostar per la nulitat dels acomiadaments durant el Covid. Jo crec que aquests temes per mi són els més importants. I l'altre, que jo crec que és el gran tema també, és la falta de personal i de recursos de les administracions que estan en contacte amb la gent. El CEPE, la Seguretat Social, jo crec que la Inspecció de Treball, jo crec que és hora de tornar a dotar-li d'un pressupost fort perquè, sobretot en moments de crisi, però en tots els moments, siguin capaços de donar una resposta contundent a totes les demandes. El tema de l'INEM i del CEPE és un problema greu per la falta de comunicació i de feedback que hi ha per part de la institució amb la gent que requereix de saber, aunque sigui saber com està la seva prestació en aquell moment, i el desbordament del CEPE el que fa és demostrar que hi ha un problema greu darrere de pressupost i de personal. Jo crec que aquests són els 3 punts, no? Personal de l'administració pública i resposta davant la gent, la nulitat dels acomiadaments i la conciliació laboral familiar. Jo crec que la gran batalla després del Covid és en els riscos, no? Qui acaba assumint, no? Qui es fa càrrec dels riscos. Jo crec que és hora de ser valents i socialitzar en tots els aspectes de la societat el risc. Jo crec que això és extremadament important. I també trencar amb el frontispici que ens trobem habitualment, no? I que és una política que venim veient des de fa molts anys, que és vosaltres repartiu-vos el treball, que els empresaris ens repartim el capital. Per tant, jo crec que aquest és el gran tema, no? El gran tema torna a ser una altra vegada capital-treball, també capital-biosfera. Jo crec que això no hem d'obviar, que un dels reptes de futur és plantejar un canvi de consum. I crec que, tot i que de forma molt contundent podria ser hora de valorar com modifiquem, no? Plantegem economies circulars que siguin responsables amb els entorns, no? I com treballem les infraestructures verdes, no? Mediambientals,
també, sobretot metropolitanes, no? Les que tenim al voltant de les grans zones industrials d'aquest país, jo crec que el punt és capital biosfera i l'altre punt és capital treball. Jo crec que hem de ser conscients que toca democratitzar els centres de treball. I ho plantejo perquè no hi ha democràcia si quan entro al meu centre de treball no estic en una condició d'igualtat. Si el meu cap o la meva cap pot fer el que vulgui amb mi dintre del centre de treball perquè el dret laboral no és un dret entre iguals, tenim el gran problema. Per tant, jo crec que el primer punt és recórrer a l'organització sindical, a la lluita col·lectiva, per trencar amb la desigualtat que ens trobem dins del centre de treball, que jo crec que és el gran punt amb les democràcies occidentals on no existeix la democràcia. Per tant, jo crec que és el primer punt important, que és trencar amb la desigualtat que ens trobem als centres de treball. També jo crec que toca ser hora de plantejar i trencar amb el determinisme que assumim en la precarietat, no? Hem de trencar amb la inevitabilitat de la precarietat. La precarietat es pot evitar i s'ha d'evitar perquè és una decisió política i personal de l'empresari, de l'empresària o del govern de torn. Per tant, cal trencar amb la inevitabilitat de la precarietat i cal dir que la precarietat no és un factor que t'arribi per art de màgia que de cop sobrevingut, sinó que és una decisió d'algú o d'alguna que té la sort de poder prendre aquesta decisió. Jo crec que aquest és el gran punt. I per últim, més enllà d'entrar en factors més concrets que ara m'hi posaré, crec que s'ha de naturalitzar que el dret laboral és útil. No pot semblar que, i a mi em preocupa molt la sortida de la crisi en general, que es desnaturalitzi el dret laboral com un dret impotent i que es porti tota la protecció social complementària per pal·liar els efectes de la crisi econòmica, no? que podem veure i social. És a dir, que es porti amb el mínim vital ingrés, amb el mínim ingrés mínimo vital o la renda garantida de ciudadanía, que es porti a tú ganas 1.000 por aquí, no te preocupes de lo que pasa en el puesto de trabajo. No? Jo crec que el centre de la crisi és dotar-li al dret laboral una altra vegada de la capacitat que té de trencar decisions unilaterals de l'empresari i d'igualar, no? de trencar la desigualtat que hi ha dins del centre de treball. Jo crec que s'ha de sortir amb el dret laboral reforçat com un element real de poder canviar les situacions que vivim dins del centre de treball i també amb el context que deriva del centre de treball. Sobretot és els ERTEs. Jo crec que és l'element clau. Aquesta setmana ja ens estan arribant les dudes de quan cobrarà la gent. Jo crec que això és important, que hi ha gent que no cobra res des del 13 de març. Per tant, ja el gran dubte és quan ho vaig a cobrar perquè tengo que comer, pan y techo. Aquest és el gran tema ara mateix. Més enllà de les casuístiques específiques, no? El tema del teletreball, la gestió del teletreball. El teletreball no implica que puguis fer 14, 15, 16 hores a casa teva. Cuidado. Cuidado, perquè ens estem trobant casos a lo bèstia ja de treballadors amb ERTE mitja jornada, l'altra mitja jornada de teletreball i fent una jornada completa fent teletreball. Vull dir, això és una pràctica habitual. Per tant, es té dret a desconnectar, la jornada laboral és la mateixa teletreballant o no. Per tant, no pots fer 10 hores a casa, perquè quan estigui a casa puc fer 10 hores. Caldrà veure, jo crec que és un gran debat, qui aporta els mitjans per aplicar el teletreball. Perquè jo també viu cap a casa teva, tu tens el teu portàtil i fantàstic per fer teletreball. Si no el tinc, i si la meva connexió a internet, perquè la meva condició de classe no em permet tenir un ordinador a casa o 4 ordinadors per tota la gent que hagi de fer teletreball, això crec que ens estem trobant molts problemes. Escolta, que jo no tinc internet, jo això no puc fer-ho, o m'estan obligant a fer coses que no puc fer. L'altre tema, que ha sigut un tema cabdal, les vacances. Habitualment és com aquell dret que sempre intenta anar a tocar, no? Pues vete 15 días a casa que te lo quito de vacaciones. Bueno, no, cuidado. Les vacances són de mutu quor, per tant, tu no me pots posar les vacances quan tu tinguis de gust, no? Per tant, jo crec que el tema ERTE, sobretot, el tema vacances i sobretot la por. Jo crec que és la primera vegada que ens trobem, jo personalment, amb els anys que porto, que no són molt, que són 3, però amb els anys que porto fent assessor laboral, m'he trobat la sensació de neguit, no? D'incertesa, però a lo bèstia ja de què va passar conmigo. Me pueden despedir, me han despedido, ¿qué voy a hacer? No sé què hacer. Clar, els jutjats tancats. Jo crec que el factor aquest, millor que la psicosis normal, per altra banda, no? També adequada a la realitat que vivim, jo crec que estic veient la gent molt neguitosa per la incertesa. Però sobretot, ja et dic, ERTEs, vacances, acomiadaments i també molt baixes.
de propostes una mica més concretes, jo crec que cal plantejar un nou estatut dels treballadors. És necessari que derogui totes les reformes laborals, o com a mínim la part més lesiva de les reformes laborals que hem anat visquent. Per mi és imprescindible, sobretot a la gent jove, que es torni a recuperar la causalitat amb la contractació temporal, que la contractació temporal tingui una raó de ser. És a dir, si jo faig un contracte de servei, sigui perquè hi ha una obra, un servei que requereix d'un temps determinat per fer-se i no per amagar la contractació indefinida a aquests treballadors. Que un treballador d'Inditex que va fer la feina que fa habitualment a Inditex no tingui un contracte eventual per circumstàncies de la producció, sinó tingui un contracte indefinit. Jo crec que és el primer punt. I l'altre és trencar amb la possibilitat d'acomiadar pagant. A Espanya l'acomiadament és lliure. Pagant és lliure. Jo crec que això és imprescindible que ho tinguin clar. A no ser que vulneri un dret fonamental, la maternitat, repressió sindical, origen, classe, sexe, orientació sexual, tu pago i te'n vas al carrer. Per tant, cal evitar, no? Cal trencar amb la improcedència com un factor de dir, oye, toma, te lo doy y te vas, i cal recuperar la causalitat amb la contractació temporal. I també un altre tema que per mi és extremadament important és una mica més tècnic, no? És, els falsos autònoms. Cal tornar a portar el dret laboral a tota aquesta gent que ha sigut expulsada del mercat de treball, perquè ni li arriben les mesures del mercat de treball, ni li arriben les mesures de protecció social complementària. Els riders, per exemple, jo crec que és el tema més clar, cal tornar-los a posar al centre del dret del treball. Són subjectes normatius del dret del treball i cal que estiguin dins del dret del treball. I, per altre punt, totes les postures unilaterals per part de l'empresari dins de l'empresa, tant en modificacions substancials com de forma col·lectiva. Que l'empresari no pugui canviar-te l'horari com vulgui, l'empresari no pugui canviar-te el torn de treball, no pugui canviar-te les funcions dins de l'empresa, que calgui que les justifiqui, que hi hagi realment darrere una causa objectiva que dota l'empresari de la capacitat de dir, escolta, has de venir per la nit, no pel matí. Jo crec que aquesta inseguretat que dona el dret laboral espanyol avui en matèria de modificacions substancials caldria anar a parell. I per últim, jo crec que és imprescindible reforçar la negociació col·lectiva. Jo crec que és el gran punt, no? Que és l'element on realment s'acaba veient tot, no? Salaris mínims per sectors de treball, que no hi hagi desigualtats, evitar les subcontractacions per obres i serveis, i no utilitzar-les com una mesura de dobles escales salarials per precaritzar sectors. Jo crec que la negociació col·lectiva, que és els convenis col·lectius on tot això hi surt, és el punt més important i cal reforçar-la, cal dotar-la d'eines perquè hi hagi una major igualtat per sectors, no? Entenent la casuística de cada lloc, no? De cada sector econòmic on s'aplica, no? On intervé el conveni col·lectiu, caldrà reforçar-la i dotar-la d'eines per decidir cada vegada més forta. No, i m'agrada molt com les reflexions generals que estàs fent, perquè en general crec que el que tenen en comú que és com el fet de tractar una mica com amb la normalitat que hi havia prèviament, no? Perquè des del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya també tenim com aquesta por de, o sigui, quan parlem amb l'administració, no? I anem a negociar, etc., tenim com aquesta por de que no volem que els nostres objectius siguin tornar abans de la Covid, o sigui, no volem que tornar a la normalitat, perquè potser la normalitat no ens era suficient o no dava la sostenibilitat de la vida, no? I aleshores creiem que també seria com el moment, com deies tu, de trencar aquesta normalitat, no? De que potser si ets becari i estàs treballant per una empresa i estàs produint, ja hauries de tenir ingressos. O una mica el que has dit tu, no? Com l'acomiadament que tingui com un motiu com molt de pes, no? Que no sigui com una cosa que es pogués pagar. O com la contractació temporal, no? Que també hauria de ser com un fenomen molt, molt estrany, no? I que no aquí, que és la normalitat, no? I ho parlaven abans amb les dades, no? De totes les noves contractacions del 2019, el 90% de les contractacions joves van ser temporals. O sigui que, com deies tu, que també crec que potser de cara a futur, com deies, el resum és una mica això, no? De trencar com aquesta normalitat que se'ns havia imposat i que potser no tenia gaire sentit, no?